Les caramelles del Roser, de Sant Julià de Vilatorta. Any rere any, al matí del diumenge de Pasqua florida, la comitiva dels confrares del Roser surt puntualment a recórrer els carrers històrics de Sant Julià de Vilatorta per cantar els goigs del Roser i estrenar la cançó nova. Componen la comitiva dues fileres de caramellaires vestits en capa llarga negra, barret de copalta del mateix color i llaç català de color vermell. Pedres amunt roca com pertoca, pedra treballada ben posada, a dalt del cul, temps que fuig el vol abatre. A dalt del pol, el fuig el temps que fuig el vol abatre. L'antic castell, astut i vell, el sap combatre. L'antic castell, astut i vell, el sap combatre. Quan no seu pareixedora de concert, però purament, de concebre el purament. Tanca la comitiva el grup de músics abillats amb capa llarga de color morat, barret de copalta del mateix color i llaç català de color blau marí. Els goigs que es canten el diumenge de Pasqua a Sant Julià de Vilatorta no presenten l'estructura tradicional dels goigs, sinó una variant que els dona una fesomia peculiar. Aquí, a Sant Julià de Vilatorta, es canten 11 estrofes de 4 versos cadascuna. El confrare que porta la bandera obre la comitiva i avança pel centre del carrer. La bandera actual va ser incorporada a la dècada dels anys 90 del segle passat i porta brodada la imatge de la Mare de Déu del Roser. A més dels goigs del Roser, cada any s'estrena una peça nova composta expressament per a l'ocasió, obra d'autors locals. Aquestes peces es canten a les places i a les cruïlles dels carrers. La comitiva es para, els caramellaires s'agrupen per veus i, atents a les indicacions del director, en fan la interpretació. Cançons a la veu sentit, les hem triades, tu i fem cantades, tu fem camí, camí. Tenim que som avui, que som amb més paró, amb més paró, i fem les llums d'aquesta fany, que creix cada any, cada any, cada any, creix cada any. Inunda l'aire, tremola dins. Pedra treballada ben posada, a dalt del cul, fuig el temps que fuig el vol abatre. A dalt del cul, fuig el temps que fuig el vol abatre. L'antic castell, astut i vell, el sap combatre. L'antic castell, astut i vell, el sap combatre.
cant dels goigs del Roser té el protagonisme de la diada, i són els goigs els que donen nom i sentit a la festa. La lletra i la música antigues, transmeses de generació en generació, se succeeixen i s'alternen amb la tonada dels músics. Tenen un encant especial, sobretot quan ressonen en les parets i en els portals de pedra picada de les cases antigues. El grup instrumental és format per metalls: fiscorn, trombó, trompeta i flauta travessera, que donen un aire característic a les nostres caramelles. Antigament hi havia una tarota o caramella. L'orquestra s'ha enriquit amb d'altres instruments, com ara contrabaix, saxofon, clarinet, acordió, violí i guitarra, que són molt útils per acompanyar les cançons que completen el repertori. Acompanyen el confrare abanderat dos infants que sostenen cadascun una borla amb serrell a l'extrem d'un cordó lligat al pal de la bandera. Els confrares es comporten disciplinadament i caminen arrenglerats en dues fileres, una a cada costat de cases. Cada caramellaire porta un bordó o vara tornejada, amb una plaqueta que du l'estampa de la Mare de Déu del Roser al davant i el text abreujat dels goigs al darrere. L'itinerari es fixa prèviament i segons la casuística de l'any. Es recorren els carrers del poble i sempre hi ha l'agradable sorpresa de qui ha parat una taula amb porrons de vi i entreteniments per obsequiar a peu dret els caramellaires. No va bé per aclarir la veu. Tan feliç vos presentava vostre fill ressuscitat. Les cicloses que portava i a les mans que us hi costat. I a les mans que us hi costat. Els cistellaires, amb barretina i cistell, truquen totes les portes i recullen les aportacions dels vilatans. Hola, nana. Caramelles? Bueno. Hola, gràcies. Un cistellaire porta la cistella típica de caramelles, ben guarnida, dalt d'una perxa amb corriola
per tal que arribi a balcons i finestres. En llocs concrets i de manera puntual, algun caramellaire investit de correntista, en solitari, deixa anar un parell o tres de corrandes que provoquen les rialles de complicitat de l'audiència. Cal ser a l'església parroquial quan s'acaba la missa de 12. Amb l'església plena de gom a gom, els caramellaires se situen al presbiteri, entorn de l'altar major, i canten els goigs, la peça que s'ha estrenat aquell any i altres del repertori d'anys anteriors. Finalment, amb la coral del poble i altres grups de joves caramellaires, s'interpreta la cançó Som Vilatortins. Som Vilatortins, més curts que cap d'estiu. Som Vilatortins, els cantaires d'estiu. Som Vilatortins, més curts que cap d'estiu. Som Vilatortins, els cantaires d'estiu. Allà baix la font morirà, assentats en aquests bancs, escoltant l'aigua rialera. Completen el seguici uns quants infants amb vestit de festa, que porten bastons tornejats amb un gran pom de flors al cim i cintes de tots colors. S'acaba l'itinerari fins a la plaça de l'Ajuntament per fer l'última cantada davant del consistori que, després, convida els caramellaires a un refrigeri on no hi manca mai la nyoca i el vi bo. En data 17 de març de 2015, el Govern de la Generalitat de Catalunya ha acordat declarar les caramelles del Roser de Sant Julià de Vilatorta com a element festiu patrimonial d'interès nacional. Així com inscriure la declaració de l'element festiu patrimonial d'interès nacional en el catàleg del Patrimoni Festiu de Catalunya. Senyora, el Roser, molt excel·lent. Guardeu mereixedora de concert el curament. De concert el curament. Imatges que pertanyen a l'arxiu documental de les caramelles del Roser de Sant Julià de Vilatorta. La pedra, pues, actualment és la característica millor que es coneix per poder fer aquesta obra, com és la pedra de Vinaixa, que està a la província de Tarragona, i dona una qualitat amb el temps molt impressionant. Va agafant una pàtina i és una pedra bona, que resisteix a les inclemències del temps. Procés d'execució del monument als caramellaires realitzat per l'escultor Jordi Pallàs. De gravar la dedicatòria en el monument dels caramellaires i tot seguit gravar-hi l'escut del poble i al costat els primers versets de les caramelles del Roser.
Inauguració del monument als caramellaires per l'alcalde d'aleshores, Lluís Fiter. Els he de dir que en aquesta estàtua que es va fer el Jordi Pallàs, amb tot l'afany i cordialitat per tots vosaltres, per ells i pel poble en general. La capa llarga, de color negre, acompanyada del barret de copalta, va ser una moda arreu d'Europa a la fi del segle XVIII i a la primeria del segle XIX, com a vestit de gala de les classes benestants, de la societat urbana, i fou adoptada ràpidament entre els propietaris rurals. L'ús del bordó o vara tornejada, és més antic, data del 1680. El fet d'estrenar cada any una obra nova és un bon contrapunt a la música arcaica dels goigs. El vell arbre d'arrels profundes és vivificat cada any amb saba nova. El compositor Manuel Rodríguez i Sunyer, en l'estrena de la cançó nova, l'havanera Terra endins. El compositor Manuel Balasch i Sunyer. Actuació a la Sagrada Família de Barcelona, el 23 d'abril de 2011, Diada de Sant Jordi, amb motiu de l'acte institucional de solidaritat amb el poble japonès, víctima d'un devastador tsunami. Heu plantat-hi vos, senyora, el roser molt excel·lent. Des del punt de vista musical, els goigs del Roser de Sant Julià de Vilatorta consten de dues frases ben diferenciades i una repetició de l'últim vers amb caràcter de conclusió. La tornada instrumental repeteix la segona frase i en varia la cadència musical. La melodia dels goigs té un marcat aire medieval. Rítmicament, sembla una dansa mig cortesana, mig popular. Els goigs s'interpreten de la manera següent. La filera de caramellaires del cantó dret, amb les veus atenorades, canta els dos primers versos de cada estrofa. Tot seguit, la filera de l'esquerra, on predominen les veus greus, canten el tercer i quart vers a dues veus. El quart i últim vers de cada estrofa és reprès alhora per tots els caramellaires. I, finalment, el grup instrumental fa la tornada. Aquest esquema es va repetint a cadascuna de les 11 estrofes dels goigs. A les mans, peus i costat. Aquest any 2015 commemorem el 425è aniversari de les caramelles del Roser de Sant Julià de Vilatorta. La seva pervivència és un fenomen de clara voluntat col·lectiva. Va sorgir a finals del segle XVI
La data d'instauració és del 1590. Els tràmits legals van durar 2 anys, de manera que la butlla fundacional conservada a l'Arxiu Episcopal de Vic és datada, signada i segellada el dia 23 d'abril de 1592. En els seus inicis, la colla caramellaire era formada per un nombre reduït de confrares. Després de 425 anys de la seva fundació, la colla caramellaire està integrada per una setantena llarga de components: 44 cantaires, 17 músics, 9 cistellaires i un portaestandard.